Les idees de salut i de malaltia, malgrat se'ns presenten com elements tancats, estancs i pretesament objectius, són idees que varien depenent del moment històric i del context territorial i, de fet, tenen més a veure amb els usos i costums de cada època. Sobretot en salut mental, els criteris de lo normal, de lo sa, de lo patològic, tenen a veure més amb criteris ideològics. Polititzar els malestars vol dir abordar tot allò que ens travessa des de la seva dimensió política i col·lectiva. O sigui, jo crec que d'una banda hi ha com tota una tasca que han de fer els moviments socials o els espais polítics, com de recuperar tot el coneixement que se'ns ha expoliat, sobretot en la gènesi del capitalisme, en realitat, no? I que té a veure amb tots aquells coneixements, recursos, eines que permeten autogestionar d'una manera col·lectiva la salut i la salut mental. I després també amb tot un treball de reconeixement de la vulnerabilitat, de reconeixement de com les persones pateixen de manera específica depenent de les opressions que les travessen. Que quan fas la contraposició entre aquests hàbits individuals i uns hàbits que haurien de ser socials, per dir-ho d'una manera, el que tens és que el pes en tot cauen aquests hàbits socials i a la que cauen aquests determinants socials de la salut realment acaba caient tot. I en temps de crisi el que ens trobem és alguna molt bèstia, sobretot a la crisi del 2008. Com pitjor estaven els indicadors, pitjor estàvem de salut. I aquesta salut, on s'ha vist més ressentida, és la salut mental. Sobretot ens trobem amb dones, que afecta especialment, i amb jovent.